tu pensis dos cops vine aquí a comprar. Trobaràs una taquilla de qualitat, de confiança i quali. No pot ser millor menjar quilòmetre zero, la carn, la fruita i també el pebrot, tot bo, marcat del ninot. Pots, segur, i ho tindràs tot a l'abast. Increïble, no pot ser millor, la carn, fruita i també el pebrot.